Enxufa-li, Andreu. No hi ha nervis. De moment no hi ha nervis. Quan haguem acabat una mica ui, això... ja us donarà el temps a posar-vos-hi. Clar, no en tindrem més. No? Posar-vos-hi. Benvinguts a Déus i Simis. Amb Albert Bazán i Marc Cadafal. Estimades, estimats, benvinguts a Déus i Simis. Hola. Aquest programa cada cop més conegut i a la vegada menys treballat. Ja ho diuen que l'èxit fa el mandrós, però us asseguro que des de la redacció d'aquest programa lluitarem dia rere dia per mantenir el llistó on acostuma estar cada diumenge i fer allò que més sabem, servei públic. Mm-hmm. Hola, Albert. Què tal, com anem? Com estàs? Bé, m'he fet un tall de cabell nou. Sí, té una mica de mullet, no? He sucumbit a les noves onades. Està bé. Capilars del quan, país. Creus que algun dia guanyarem algun euro amb aquest programa? Jo he de dir que ja hem guanyat euros. És veritat. Dòlars. Dòlars. Programes fets. 9 dòlars. 9 dòlars de moment hem guanyat. Pel YouTube. A YouTube. 13 cèntims cada 1000 visites, perquè la gent ho sàpiga. 33, no eren? No sé quants. Bé, més enllà de si algun dia comencem a guanyar algun cèntim amb tot aquest tinglado, sí. En comptes d'arruïnar-nos, avui ens hem vist amb l'obligació de treure a la llum un tema. Sí? De què rius? M'ha fet gràcies això que has dit. Un pecat capital, sí. Que es podria considerar pandèmia mundial. Sí. El vici, com a nosaltres ens agrada anomenar, la vida... viciosa. La vida viciosa. Perdó. I aquí hem portat avui per parlar dels vicis i de probablement moltíssimes altres coses, doncs unes persones que no fan gaire pinta de vicioses, però que ens han viciat a la seva escassíssima discografia. Això és maco, molt ben introduït. Gràcies, gràcies. Està molt ben introduït. Amigues, benvingudes al millor programa de ràdio que no es fa per la ràdio de moment. Ah. Esperem que passeu una hora d'allò més plaent i no dubteu en dir tot allò que us passi pel parlament. Cap. Ah, tio. Ah, una parlament. Rima parlament. Hauria estat bé. Ara és quan podeu intervenir si m'equivoco. A l'OSA, 22 d'octubre del 2023. Sí. Marc, tio. Perdó. Hem de picar abans. Perdó, perdó. A la voreta del foc, en una terrassa del que sembla Barcelona, la Julieta, a.k.a. Gullis, he vist que et fas dir sí. Per les xarxes, i la Irene deixen gravar un vídeo amb un pla d'estètica qüestionable, la veritat. Una cançó composada per la primera i arranjada per les dues, que només sonen mans i veus, una mica. Sí. Molt bé, Marc. Perfectament harmonitzades, com la que acostumem a fer tu i jo, Marc, al final de les cançons. Perfectament harmonitzades. Que fem cançons i harmonitzem molt bé, el Marc i jo. Sí, sí, sí. I allà neix una mica l'OSA, crec. Neix allà, neix abans. Vale, gràcies. L'OSA neix abans, però això va ser com una mica el que ens va fer seguir. Després ja... Després desenvolupem. Més o menys, quan neix? Ah, després desenvolupem. Després... Perdó. El que sí que estic convençut és que la majoria d'oients i consumidors de Déus i Simis es va topar amb el vídeo pel Reels d'Instagram, perquè ui. Ni més ni menys que aquest vídeo, que és una cançó, a més, té com més de mig milió de visites, no?, en totes les plataformes, que això està bastant bé, no? Home, bastant bé, m'atreviria a dir que està molt bé. Si el nostre primer programa tingués això, bueno, tu i jo estaríem ja... Estaríeu aquí, estaríem, com nosaltres. Sí, estaríem. Literal. També és veritat. També és veritat. No, perquè YouTube ja sentim sí, si ho hem dit. Sí, sí. I des d'aleshores, contrabaixos, panderos quadrats, picadetes de dits, fregues... Contrabaixos, no? És que sabeu què m'està passant? Com que no és un contrabaix? El que toca la Irene. Tota l'estona penso en la melodia que és. La Irene no toca un contrabaix, toca un violoncel. Ah. Un cello. Sí. És un cello. Ara ja estic més concentrada, perquè és que hi ha un piano aquí de fons sí. Que està fent estrany. I tota l'estona estic pensant estat... com en... Estan... No l'has tot escrivint, però... sí, escrivint. Sí, pues això a la gent com molt música els hi passa, sí. Que tot el rato sí, estan no? Pendents del que són. Avui sonarà molta música. Yeah. Bueno, no. Si et vols treure els cascos i ja et diem quan te'ls has de posar, no passa res. A veure, no és un contrabaix, és un cello. Exacte, el cas és que no és un violoncel. Un violoncel. Això els hi passa molt als músics. Ai, els músics, perdó. Els músics, no. Els ignorants, no? Els ignorants que diuen, ah, sí, un contrabaix, pues i segur... és un violí. Saps? Jo vaig pensar, és un cello, però després sí. És molt gros, no, això? Ja. És que la Irene és molt petita i tal. Clar, sí que és veritat que el toques no. Com una guitarra, la gent no? Em diu, la gent em diu que s'assembla a una guitarra, però el porto penjat... Clar, la mida bueno, a veure, pues un cello, un violoncel. Un violoncel, un violoncel. Un violoncel. Panderos quadrats, això sí, piquetes de dits, fregues d'abans, xilòfons... Xicos, jo dic, aquests que shakers. Per no aturar-se la seva voluntat de defensar la música que els agrada i que defensen amb honor, senzillesa i sobretot bellesa. No? Sí. A l'OSA, sí. A los antepasados me suena su música, però bonica com poques, benvingudes, m'haureu d'explicar la vostra filia per les maneres, si us plau. Déus i Simis, la teva ignorància no té límits. Mare de Déu, pensava que no m'equivocaria i he dit... Bueno, Irene i Julieta, com esteu, primer de tot? Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, sí? Esteu bé? Per nosaltres és important. Home, molt contents de rebre-us. Contents de rebre-us. Hem vist que l'osa és un ocell, però també un peix. Sí. El nom, sí, el nom si ve poses de... a l'osa, primer serà el peix. Sí? És curiós. Sí. Sí. Saps un peix...
una mica lleig. Sí. Però ve d'algun d'aquests animals? Ve de l'ocell. Ve de l'ocell. O sigui, no. Ve perquè nosaltres estem estudiant música moderna i jazz. Vale, comencem per aquí. Exacte. I aleshores, hi ha una cançó que es diu Standard, perquè quan és una cançó... Sí, un estàndard de jazz. Exacte. Que es diu Skylark, i un dia l'estàvem tocant juntes en el combo, tal, no sé què. Fuà, vam connectar molt. I aleshores després, quan vam fer el grup, vam dir... Com es podria dir? I després de dir molts noms, vam pensar... Ah, com és Skylark en català? I és a l'osa. A l'osa. De fet, no estàvem especialment com segures amb el nom, no ens agradava com a saco, però... Com vam el dir, vídeo, com no arribarem a ningú! Córrer, és xulo, perquè... A l'osa és xulo. Perquè no saps què és, dir, no? I a part no saps què és i sembla com algo molt xulo, no? I ens té pregunten... molta vocal, sembla com... no? Sí. Molt maca. És, sí, té, és una, no, una cresta, no sé si l'heu vist. Una cresta. L'ocell té una cresta, no? No, és com un pardalet, així. Sí, però té una petita cresta. Té una petita cresta. Com el mulet, no? Els del polipissador ens ho explicaria. O sigui, t'has basat en l'osa, no? Ah, sí, que tenen una cançó com d'ocells, està guai. Ui, molts ocells. Tenen un disc que es diu ocells. Ah, perdó. Home, és la... Sí, hòstia. És la vostra primera entrevista. Ens heu dit que heu fet dos més, no? Sí. Però és el primer podcast? Sí. És el primer cop que ens entrevisten tant de temps. Intentem no dir-nos podcast mai. I radiofònicament o no? Radiofònicament, les dues anteriors. Ah, també. Sí, ja teniu experiència. Les sonades no surten per la ràdio, ah, crec. Ah, no, era un podcast, podcast, de fet. I l'altre sí que era ràdio. Segon podcast. Segon podcast. Primer podcast d'homes. Ui, ui. Això sí, perquè ens van entrevistar dues noies. Ah, bé. Vale. Llavors heu dit que estudieu música moderna i jazz. Sí. Entenc que el MOOC o el taller? El taller de música, sí. El taller. Ai. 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 No vau entrar, no? Us agradaria, entrar a l'SMOOC? Mira, bueno, no hi ha plaça de cello, no. Jazz i modern. Ah. I, de fet, van obrir el taller... una plaça perquè jo la vaig demanar. Ara. I, vale, de fet, va ser el primer cop que passava a Barcelona i m'atreviria a dir a Espanya que s'obria una plaça de cello, jazz i modern. M'estàs dient que van obrir una plaça perquè tu vas demanar? Sí. I això es pot fer, eh? I perquè pagava, també. Que es veu que si no pagues no te l'obren. A veure, jo crec que era una cosa que... Sí. O sigui, era qüestió de temps. Vull dir, al final, ara ja hi ha molta gent que toca el cello. Sí. I, bueno, i de fet ja fa anys, però era qüestió de temps i la Irene, pues, va tenir la... I vaig perseguir-ho, que de fet em va animar molt la meva professora, la Marta, i... Sí, hi havia gent que tocava el cello com en un context modern de jazz, però la Irene va tenir la valentia. Una lluita. Abans de continuar, per qui no hagi escoltat mai a l'Osa, només tenen una cançó penjada a Spotify, n'escoltarem un fragment. Diu així. Tots els dies de tardor, a la voreta del foc, la calor m'escalfa el cos, a la voreta del foc, cremo tots aquells records en què tu em somreies, jo et somreia i fèiem junts l'amor. A la voreta del foc, els dies es fan més curts a la voreta del foc. Molt, molt agradable. Molt agradable. No m'havia fixat que hi ha com una mica de foc, no? Sí! Oh! Sí! Molt ben treballada aquesta producció. Aquest sí també està harmonitzat, eh? No, això ens passa que a vegades comencem a cantar una cançó i com en el mateix... Bueno, la Irene i jo estem una mica connectades. Nosaltres també ens passa, que estem connectats. Sí. A la voreta del foc és un tema escrit per la Julieta. Sí, sí. I però arranjat per les dues. Exacte. I és un tema molt maco, a mi em va agradar molt. De fet, és l'únic que teniu com ben gravat, no? Sí. Penjat. De moment, sí. Bueno, és que... Com va sorgir? En el seu moment... Clar, o sigui... Clar. És que això va ser una cosa molt natural, perquè jo vaig escriure aquesta cançó a casa meva, com un dia me la vaig gravar supercutre amb un àudio, i el que faig sovint és que... O sigui, les dues escrivim temes, no? Llavors, com ens els passem, saps? En plan, ah, mira, he escrit això. I li vaig passar el tema a la Irene, i li vaig dir, què et sembla si gravem un vídeo com cantant a veus i tal, perquè a mi em venia de gust compartir-lo, i li vaig passar, llavors... Quan vam gravar el vídeo ens va molar i vam dir, ah, doncs igual ho podem penjar a la compte, saps? Sí. Però, clar, i de cop a la gent li va agradar i vam dir, ah, doncs ara ho gravem, però, clar, no hi havia com cap pretensió. Però quan el vas composar també vas fer així i vas cantar? Sí. O... Jo diria que sí. Sí, eh? Sí, sí. És curiós aquesta manera de composar, em sembla... La pregunta... Valenta, no? Sí. Bueno... No sé. No típica. No típica, no. Sí. No. Però a vegades sí típica, perquè és com la... música tradicional, una mica. No? Clar, és que va ser una cosa que vaig com escriure molt ràpid perquè era de... O sigui, sí que després vaig reordenar, però al principi estava gravant-me i simplement estava dient com coses perquè... O sigui, a veure, és una mica hippie, però realment era el que m'estava sortint en el seu moment. Després sí que vaig reorganitzar perquè tingués més sentit la cançó, no? I tingués una evolució, però al principi sí que va ser molt tirar-ho i no... Ja. Yeah. Bueno, era com una manera de sortir-hi, no? Tampoc no... I la pregunta seria com, quan i per què vau decidir començar amb aquest projecte? Va anar sorgint així perquè sí? Mm. O ja vau pensar en... Nosaltres, bueno, perdona, no sé si estic parlant molt, però nosaltres, com això, havíem anat juntes a classe, o sigui, anàvem juntes a classe, ens enteníem molt a nivell musical, i sí que teníem com una idea de fer alguna cosa juntes.
Llavors va sortir com una convocatòria d'un concurs fa 2 anys. És veritat. I ens van presentar aquest concurs, que no ens van agafar. Vaja. Perquè era molt cutre. Ens vam presentar amb unes cançons, però... cutres, però pròpies, cutres. No, però així cantades versió. També dues veus. Tota la, sí, o sigui, sempre havia sigut igual. Versionar com temes però tradicionals. Vale. Però clar, el primer que fèiem era molt cutre. O sigui, perquè estàvem aprenent a com fer movides en plan amb compassos acabaven raros. I aleshores era com... no s'entenia què estava passant. Molta informació. Uah, mola molt. Ens pillen segur. Exacte. Hem guanyat. Estem fent una cosa superdiferent. Genia, saps? I no ens van agafar i vam dir, bueno, ara no tenim temps de seguir, us deixem. I vam deixar-ho. I de cop vam penjar la voreta del foc. Bueno, és que de fet, jo que he estat pipejant les vostres xarxes, vaig veure que la primera publicació és del 2 de juliol del 2022. Clar. Què passa aquí? És això? Necessitàvem xarxes socials per fer aquest concurs. Sí, clar, ens vam fer unes fotos que ens les va fer un col·lega, ens vam obrir una compte d'Instagram i de fet també havíem de posar com una pàgina web. I vam posar un Linktree, que al Linktree hi havia el link directe a l'Instagram de l'Osa, el link directe al seu Instagram i al meu Instagram. I ja està. Home, genial. Però començo a entendre per què. Però no hi ha publicacions arxivades després? No. Ah, no, va ser aquella publicació. Al cap d'un any ja vau començar de veritat, al cap de... Hòstia, que fort. O sigui, de fet, com quan vam obrir l'Instagram vam demanar als nostres amics seguiu-nos, sisplau. I teníem 100 seguidors, me'n recordo. Però, o sigui, és molt fort perquè el primer reel que vau penjar és el més viral i té com això, 600.000 i pico i 50.000 likes, que 50.000 likes són molts. I molts comentaris. Molt. Creieu que sou un fenomen de xarxes? Toma. Mira, jo crec que vam fer el boom per les xarxes, però que realment tenim un bagatge musical i ho cuidem tot tant i ens ho correm tant que crec que l'evolució no és per les xarxes, l'evolució és perquè realment hi ha alguna cosa molt xulo. Però sí que el boom és de xarxes, totalment. Total, i li devem tot això. Li devem tot a les xarxes. Tota la gent d'internet. Home, hòstia, és que realment sí, a l'algoritme. A l'algoritme. La meva pregunta és, quantes vegades vau trigar a gravar aquell vídeo? Ui. No me'n recordo. A veure... Us costa? Graveu moltes? Graveu moltes tomes? Cada cop menys, perquè tenim menys temps. Exacte, però a la voreta del foc sí que vam gravar 6 o 7, jo diria. No crec que arribessin a 10. Però sí que és veritat que, de fet, la versió que està penjada tampoc està perfecta. No. O sigui, de fet, a mi m'agrada com... més l'altra, però com era la seva cançó, vaig dir, no, tranquil·la, ja fem la que t'agrada. L'altra què vols dir? Que hi havia una altra versió. Sí, sí. És curiós també perquè és com, en realitat el vídeo sou vosaltres cantant i molt bé, però rotllo, no hi ha res més, és picar de mans, fer veus. Sí. Llavors, éreu conscients a l'hora de penjar-ho que podria arribar tanta gent sent una cosa tan senzilla? No, és que de fet, si haguéssim sabut, jo crec que anava, que ho anava per a tanta gent. No sé si haguéssim fet millor. Clar, ho haguéssim fet molts més cops. Clar, és el que tu dius, el pla és com des d'aquí baix. Que no està malament, per fer la broma, no està malament. No hagués sortit tan natural. Clar, jo crec que es veu natural i per això mola, no? Però sí que és veritat que... M'agrada perquè, perdó, perquè comença com la gent fent, vale, sí? I jo com mirant el veí que ens estava començant a mirar, saps? I és com, vull dir que tot és massa... Bueno, és que el fet d'estar a una terrassa també t'exposes a que sonin coses de fons. Sí. No sonen, no? Stay homes, no? Stay homes, sí. Homes, sols estiu i dones, no? En aquest cas. Hòstia, tio. Estaves tan guapa. Semblava escrita i tot. Sí, està aquí. Recomano a l'oient que ens escolta, que només és un, que vagi a Instagram si vol saber qui és l'Osa i no les coneix, en comptes de Spotify, perquè Spotify només trobarà una cançó. No, quan s'emeti aquest programa... Ei! Però exclusiva. No, l'exclusiva. No, però dic perquè no es poden dir mentides. És ara l'exclusiva. Ah, clar, no es poden dir mentides. Clar, no s'han de dir mentides. Exclusiva. Exclusiva. Exacte. Exclusiva. Quan s'hagi més aquest programa... Sí. Atenció. No sé si és una exclusiva, aleshores. Sí. Ja haurà sortit un altre tema. Un altre tema ben gravat. I original que no ha sentit ningú. Hòstia, quina il·lusió. Però, i es pot dir, clar, ja haurà sortit, per tant... Es pot dir el títol, clar. Es pot dir com es diu. Clar, ja haurà sortit. Clar. Es diu La Plaça. La Plaça. La Plaça. És un tema original que hem escrit la Irene i jo juntes, que era el primer, o sigui, com els primers que ens asseiem juntes a composar i estem supercontentes del resultat. Sí. I com és? El tema. El tocarem després. Ah! Que bé! Tot està aquí! Que bé! Que bé! Hi haurà shaker. Les de l'Osa aplaudeixen així, no? Sí. Exacte. Home, a hores d'ara tenen 7.000 seguidors, eh? Déu-n'hi-do. Sí. I cada vídeo que pengeu... 1.000 més. No, 1.000 no, però alguns sí, eh? No, hòstia, però...
Creieu que coneixeu una mica l'algorisme i el que li agrada a la gent o no? No, l'algorisme. No. L'algorisme, sí. I de fet, no gaire, perquè aquest últim vídeo que hem penjat és un estàndard, justament és Skylar, que aquest estàndard de jazz, que no té pràcticament res a veure amb el que hem fet fins ara. Sí, és això, que tampoc ens condicionem, o sigui, ens venia de gust fer Skylar, per exemple, La meva barca, que simplement era per promocionar el YouTube, ha tingut no sé quantes visites de sobte. Ja, que és com un vídeo que la vau gravar a la granja dels Torms. Sí. Sí. Molt ben estudiat. A veure si podeu entrevistar en Joan, perquè és un crac, la veritat. Mira, no parlem. Promo, no parlem. Ah, no parleu, eh? Ah, no. No, no, vull. No, no vull dir. Parlem, a partir d'ara no parlem. A partir d'ara l'entrevista és muda. Bueno, total, que no penseu estratègies perquè petin els vídeos, eh? No. No. És que si és clau d'això, també és una mica pal. O sigui, total. No pares de pensar-ho. Jo me'n recordo que quan... Què ens has de dir? Sí, doncs és veritat. I de fet, a vegades com... O sigui, t'esforces molt amb una cosa i després ningú li fa ni puto cas. Ui. Graves un vídeo amb la teva amiga a una terrassa i de cop, saps? Sí. O sigui, és que, clar, i la decepció que crea, també. Sí. Perquè, sí, sí, sí. O sigui, jo me'n recordo amb l'Opereta del Foc, que va haver un moment que jo anava entrant a Instagram i va haver un moment que mi madre me dijo... O sigui, ma mare em va dir... Ui, para de mirar l'Instagram. Diries, o sigui, que estaves viciada? Sí. Vaig començar a entrar molt més a Instagram. Clar. Jo que anava de, ai, és que a mi tot això em dona igual, mentida, no, no. El capitalisme. Miraves com pujava del mig milió. És literalment dopamina. És que... A veure, va haver un moment que estàvem molt enganxats, perquè estàvem mirant com a veure si arribem. Ai, però perquè arribeu a uns números que jo ho estaria mirant cada 3 segons. Sí. Sí, ja ho miro ara. Ho fem ara, clar, ho fem. Sí, sí. És que hi ha vici d'això. És raro. Com ens agrada agradar. Hi ha vici. Com ens agrada agradar, eh? Ens agrada agradar. Si t'agrada agradar, fas un podcast, no? Suposo. O un grup de música. Sí. Exacte. Una de dos. Una de dos. Sí, perquè les dues, massa feina. Sí, sí. Però bueno, cuidado que hi ha gent, que té dues. Sí, nosaltres... Un podcast i un grup de música. Nosaltres quasi, eh? Ah, sí? Vosaltres, què? Home, que fem cançons cada programa. Clar, fem cançons cada setmana. Ens heu fet una cançó? No. No, perquè ens heu fet la feina i que ens feu. Clar, quan ve algú que toca una cançó... Clar. Diem, bueno, doncs nosaltres avui descansem. Perquè vosaltres només entrevisteu gent com del món de la música? La majoria, sí. També, per exemple, us vam conèixer pel Ferran i la Susana... Que no és, no és... Bueno, és músic, però no és shout músic. Shout-out, Ferran. Home, shout-out. Les cançons que cantava el Club Subarbet. No, i que va ser ell que ens va dir aquí. Sí. És veritat. Sí. Hòstia, quan ho vam veure. Alosa, perquè m'interessa molt el que fa. No, és que tant mono ens va agradar tant, perquè sobre les dues ens encanta el Ferran Vila. Normal, ens normal. Ens encanta el rock del Super 3. A nosaltres també. Tothom estava enamorada del rock del Super 3. Sí, correcte. Sí. Jo no. O de la Lila. Clar, de bueno, la Lila. O de la Pati Pla. O de la Pati Pla, la Pati Pla molt heavy. Tu més de la Pati Pla que de la Lila? O del rock? Jo no estava enamorat de cap, jo no sexualitzava cap personatge. Tu del Pau, no? De l'Àlex. Del Pau. Home, els eixos amb l'Àlex. Home, l'Àlex. No, jo l'Àlex una mica. Era un tio com molt atractiu, però era un gat, saps què et digui? Una mica de... Això sí que és viciós, eh? Sí, en tot cas, jo volia preguntar com s'anomena, o sigui, com us definiríeu a nivell musical? És a dir, hi ha un estil concret que feu o no? Mira, músiques no tradicionals o... Sí, sí, nosaltres folk, acostumem a dir això. Exacte, comencem, o sigui, diem això, però sí que és veritat que ho fem d'una manera... Músiques d'arrel tradicional, exacte, i d'inspiració tradicional, sobretot catalana, sí, però també llatinoamericana. Vale. Sí, però i també ho arrangem d'una manera que tampoc es classifica en res, o sigui, a vegades és com aquesta cosa de folk, pop, tot és tan ampli, clar, que al final t'entra tot. Doncs clar, sí, ho fem, o sigui, fem això, però a un estil molt propi, no? Sí, clar. I a mi el que em sorprèn realment és que us agradi com activament aquest estil. Ens encanta. Però és a dir, o sigui, tu escoltes i t'agrada. Sí, però passivament. Però em costaria... sí, passivament. Em costaria molt com fer-ho, no? Clar, és que t'ha, o sigui, t'ha d'agradar alguna cosa per fer-ho, sobretot com en la música. Uh-huh. O sigui, és que no vull com dir això perquè és molt capitalista, però trabaja de lo que te gusta y no trabajarás un día en tu vida. No, mentida. Però vull dir que sí que és veritat. Ostres. Que hi ha moments que estem fent coses que jo no sento com si estiguéssim fent alguna cosa. Hòstia, és que hem de fer això. Clar, vull dir, clar, és una cosa que hem fet naturalment, d'agafar temes i arranjar-los, i ara pues, tenim la sort de cometes de cara. Sí. I és, fem concert. I és curiós també perquè... Ara parlarem de si ens paguen o no. A la Julieta, per exemple, li agrada un estil de música que a mi també m'agrada, però m'agrada més igual. O sigui, escolto unes altres artistes. Sí. I és com que les dues ens hem trobat aquí. Clar. És lo raro. És molt aquí guai. Està la cosa. Està sí, molt bé. Sí. I, està bé. Però sorprèn, no?, que gent jove li agradi aquest tipus, clar, de música com per fer-la. És a dir... Però és que tots els joves no escolten. Una cosa no és que ho escolten. Encara de fàstic, saps? No. Per què fas aquesta música? No, no, no. No em fàstic, però joder, a mi em sorprèn, hòstia.
Què passa? No em pots sorprendre? Sí, no, gent, però, no, o sigui, el concepte de gent jove, saps? Sí, a tu no t'agrada la música. Home, vas dir que no t'agrada la música? No, vaig dir que no l'escoltava, que és molt diferent a que no m'agrada. És molt diferent. Pues és el mateix que em passa a mi amb l'Osa, potser. Que no l'escolto. No t'escoltes. Bueno, escolto la cançó perquè estic esperant que traieu més, hòstia. Però no, no. Però, joder, és això que tranquil·litza, però... Bueno, sí, no, no, sí, que no, cada cop hi ha més, cada cop hi ha més gent. De fet, bueno, això no sé si importa gaire, però ara, el taller de músics que és on estudiem, ara hem aconseguit que l'any que ve es faci una optativa de música tradicional catalana. Sí. I som 7 persones no que pareu estem d'obrir coses. Exacte, de revolucionar. Som unes pioneres, som unes pioneres. Som, no, no, allò que som su propio jefe, com es diu? Emprenedores. Sharks m'agrada molt. Sharkies. I la... O sigui, d'on us ve l'estil aquest? O sigui, que us agradi tant això? Us ve d'algun lloc? De casa? O sigui, jo crec que, no, que les dues escoltàvem música cantada en català i aleshores això jo crec que és una part i després que fa uns anys, no sé quants anys, amb lo grans que som. No, és broma. No, depèn, perquè fa... tu abans que jo, no? Sí, jo vaig anar a uns tallers que eren els tallers musicals d'Avinyó i va venir un dia l'Aleix Tobias, que és un professional del pandero, quadrat, i de tota la percussió, però allà ens va ensenyar com el pandero quadrat. I aleshores després vaig buscar-lo i formava part d'un grup que es deia Coetus. Home, sí, Coetus. Sí, i aleshores que és un grup de percussió que mola moltíssim. Sí, i han fet... O sigui, i fa coses brutal. Del rotllo, així. Et mola molt, tio, la passió fet, pels grups de percussió. No tant, o sigui, perquè ells fan rotllo. Com més rotllo de Salamanca i com de més part com... d'Espanya, entre cometes. Ja. No sé exactament d'on ens ve com lo tradicional, tradicional de cançons tradicionals catalanes. Jo tampoc. Jo no recordo, per exemple, haver-ne cantat moltes a la meva escola de música, que algunes sí, però hi ha moltes que les hem descobert com de gran. O sigui, de grans, no sé. Bueno, és un rotllo que mola, no? Sí. Sí. Jo crec que ens connecta molt com amb una part molt interior que no saps molt bé d'on ve, És que, bueno, no de sé. De les arrels. De les arrels. De Catalunya. De Catalunya. Exacte. A mi m'agradaria saber, he fet una enumeració, gràcies, d'instruments que toqueu. Ah, que guai. He errat amb alguns. Ai, així podrem no, fer així. No, quan tu estàs distreta, he dit uns quants instruments dels que toqueu. Llavors, la pregunta és... Sí, sí, però no sabia si ara tornaria a fer en plan pam, pam. No, no, no. Bueno, puc fer-ho, puc no, recordar no. El pandero quadrat. El pandero quadrat. El violoncel. Que fa molta gràcia això que has dit d'un professional del pandero quadrat, sí, perquè mi, com ser un professional de coses tan de nínxol, en realitat home, també pot ser una putada. És el que mola. No, però és el que mola perquè només ets tu. Clar, només ets tu. Clar. Ets dels pocs. Bueno, quants instruments toqueu? Això. A veure, passa una cosa amb la gent que estudia música que és com que et sap tant de greu dir que toques un instrument quan no és el que tu estudies perquè és com, clar, hi ha gent que realment són però... professionals en l'instrument. Però bueno. Intrusió instrumental. Jo m'anava a tirar el rotllo, Jo tira, vaig a... Tireu-vos el rotllo, és el millor programa per fer. Jo ara estic començant amb la flauta travessera. Molt bé. Sí, el pandero, la pandereta, que a un... Bueno, és això, estic aprenent, estic fent classes també, de fet. De pandereta? Sí, fa molta gràcia això. No, com el del poni. Quin era? El Miquel. És que tocar bé aquests instruments és molt difícil. El Miquel del poni pisador és un professional de la pandereta. En sèrio? T'ho juro. Ja li diré alguna cosa. Miquel o Martí, no sé quin dels dos era. Bueno, els hi diré alguna cosa. Sí. El grup. No, pel grup. Però saps per què? Per Miquel Martí. Ah, vale, sí. Mira, és que podríem haver dit el Lluís Llach. Aquesta broma. Bueno, no, això, que la pandereta, que un dia li vaig dir una mica, sí, vaig estudiar pandereta, o sigui, sí, me'n vaig a casa, que he d'estudiar pandereta, i li va fer tanta gràcia, perquè fa com gràcia, no? Però no n'era conscient. Després, xapurrejo el piano, sempre perquè és com una eina de composició. Total, molt guai. Absolutament. El violoncel, que aparentment encara no l'he dit. El xapurreges? No, el violoncel el toco molt professionalment. El violoncel és el principal. És el principal. Professionalment vol dir que te'n vas a llocs com amb que molta gent i la toques? Que la contracten per tocar. Ah, sí? Sí. Tipo? A veure, un moment. Jo vaig començar a estudiar quan tenia 7 anys. Vale. I aleshores hi ha hagut una llarga trajectòria. He tocat en orquestres... Sí, però dic ara. Ara mateix... sí que hi ha gent que t'agafa i sí, et truca. Però sí que és veritat que abans igual eren per coses més de música clàssica i ara ja no tant. Ara sí que em manitzo a vegades com a esdeveniments. Ojo, enterros. Així. No, enterros encara no. El cant dels ocells quants cops l'has tocat? No, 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 és que no he fet enterros. És que una cosa... L'he tocat pel meu gust i jo fent fricades de les meves, però... Vale. El cant dels ocells 7-8, no? Clar. Com coses així. A 5, el faig a 5-4, de fet. Bueno, i ara també estic fent classes de cant. Ah, molt bé. La veu és un instrument. Una cosa que sorprèn... Bueno, digues tu els teus instruments. Ah, vale, ara em tiro jo el rotllo. Jo, el meu instrument principal és la veu, però jo de petita havia estudiat piano. Bueno, de fet, fins als 18, però el toco bastant malament perquè no estudiava. Llavors, clar,
jo m'acompanyo amb la guitarra, també just ara estic començant a fer classes, però bueno, hi ha algunes coses que domino. Toco una mica la bateria perquè vaig fer un any de classe de bateria, que això és com una cosa que em fa molt d'orgull dir-ho, o sigui, toco una mica. Molt llavors, bé. Clar, el pandero, xaporrejo la pandereta però molt poc, toco les conxes, bueno, clar, sí. Instruments de percussió petits, el shaker també el domino prou. Què són les conxes? Tio, allò que fa així. Són com unes petxines, una miqueta més grans, com unes i rasques. Ah. Ai, que les porto, després les us ho ensenyo, vale, si voleu. Vale. I després, clar, altres instruments petits de percussió ibèrica, que hi ha una cosa que és l'almirez, perquè això també ho toques tu una mica. A veure, jo l'almirez no ho sé tocar, és molt difícil. És com un morter, jo sí que l'he tocat una mica. El cajón també, una mica. Sí, són instruments també com mil·lenaris, no? També. Sí, total. Sí, no hi ha botigues d'instruments, no existeixen aquests instruments. No, de fet, les conxes te les compres a la Sirena, et menges la vieira i després la carrera. És de veritat. Treus la perla, mira, te'n vas al mar, treus la perla de dins de la... Vale, aquesta te la quedes, la pots revendre, si vols. Fa molta gràcia que dieu que toqueu instruments quan els estudieu. És a dir, jo m'atreveixo a dir en entorns on no hi ha músics que sé tocar la guitarra. Està molt bé. És que si la saps, clar. No, però és que no la sé tocar, o sigui, per vosaltres... Saps quatre acords. Bueno, és per això que això que deia al principi, que et sap una mica de greu quan saps, doncs igual, tenim un amic que és guitarrista, clar, fa no sé quants anys que estudia i és el seu instrument principal, i et sap greu com dir, bueno, si és que jo toco... Però necessites aprendre a tocar la guitarra en classes, per sentir-te bé? No, jo vaig començar, no necessito, però vaig començar a aprendre a la pandèmia, allò típic amb tutorials. Que tinguis sort. Però sí que és veritat que... Que tinguis sort tu. La guitarra està com ordenada... Jo havia tocat el piano i la guitarra està ordenada. Per quartes. Exacte, molt diferent que el piano i hi havia... Menys una corda. Exacte. Com es nota la Joan Manuel Serrat aquí? No, jo també em vull tirar el rotllo, tio. Sí. Era per entendre l'instrument més que res, perquè amb el piano com tenia més habilitat per fer coses, però amb la guitarra, a nivell sobretot de composició, és com que em quedava molt curtassat, necessitava saber més i per això estic fent classes, però... Molt bé. I si parlem de la veu, el tema... l'instrument de tothom, no? Que tothom pot tenir. L'harmonia és un tema que nosaltres de vegades intentem harmonitzar coses que cantem, però ens és com molt difícil, no? Sí. Hi ha gent que té una mica de més habilitat, lògicament, però de fer-ho com instantàniament, quasi. Sí. Us passa a vosaltres? Depèn de com. A mi el que em va passar és que a l'ESO tothom cantava molt bé i tenia una veu superguai. Aleshores, jo, com no tant, sempre ella, aquesta persona, cantava i jo li feia la segona veu perquè jo era com l'única que sabia música d'ESO i batxillerat. Aleshores, clar, em vaig passar tota l'ESO fent segones veus. Té molt més mèrit, doncs, no? Sí. Perquè és més difícil fer una segona veu, no? Total. Sí, a mi m'ha passat, de fet, al contrari, com que sempre vaig ser una nota, i a mi m'encantava cantar la primera veu, de fet, o sigui, ara com amb la Irene, abans li deia, buah, deixa'm fer alguna segona veu, perquè necessito... O sigui, que amb cançons de pop i tal sí que et surt directament la segona, perquè està molt clara i a més normalment sempre en graven i com sents dintre teu, però amb les cançons aquestes que fem, jo sempre em poso a cantar la primera veu i la Irene va directament a cantar-me la segona, que és una cosa que a mi em sorprèn molt. Clar, sí. Que està molt això guai. Sí que té mèrit. Sí, molt. Toca el violoncel, no? Toca el violoncel. No, m'agrada el pizzicato. No té trastes. Es diu pizzicato també amb el violoncel. És que no té trastes, el violoncel. No. Això em sorprèn, com el violí. Bueno, exactament, el contrabaix, la viola també. És la mateixa família. Em sorprèn una cosa de les vostres veus, potser erro de nou, però és que tu ets la greu, no? Jo sóc la greu. Oh, sí. Mola, jo sóc la greu. Bueno, sí que a vegades em desmarco una mica i de sobte faig alguna cosa per dalt, però perquè l'oient digui, oh, està passant alguna cosa. Però a l'hora de parlar, normalment... tu tens una veu més greu, potser. Aquí està la sorpresa. No, és que jo tinc la... O sigui, jo crec que... En sèrio? A veure... Depèn. A mi pensa que jo sempre he tingut la veu molt greu, però com vaig tenir com un problema a les cordes vocals, llavors em van com... O sigui, he estat com... Vull dir, m'han dit molt que parli més agut del que parlo, però no em surt, tinc la veu greu i és el que hi ha. Però de cop, al moment de cantar, se'm col·loca com en un lloc diferent. Però jo tampoc no dic molt més greu, tampoc la tinc, no? No, molt més no, molt més no. Bueno, a mi m'ho sembla, de primeres, quan us escolto. Per exemple, tu tens la veu molt més greu que jo. Jo tinc la veu molt més greu, però sí que tu cantes més agut que jo. Sí, no? En plan, hola. Hola. Sí, és veritat. Però jo canto molt agut, ara us ensenyaré. Pues mira, passa l'Albert canta molt agut. Som iguals. És que som una mica iguals. Som iguals. Feu un podcast. Nosaltres un grup de música. He dit que estàvem fent així, tio. No ho estem... Una cosa sembla una tonteria. Us esteu enrient. No, ens agrada. Molt. És la vostra interjoke, o sigui, la vostra... Correcte. Broma. Només se'n riuen ells i tu... Sí, vale. No, de veritat que a mi m'agrada. M'ha sorprès quan us he vist fent-ho. Llavors, tu volies proposar ara un exercici. Ostres. Per reivindicar la nostra potència vocal. A veure, vull... una mica de por.
No, vull posar un exercici de cant d'una... No sé si teniu TikToker. TikTok. Ui, els vicis. No, no teniu TikTok? Oh, aquest dia sí m'he sentat, però me l'he tret. Doncs, perquè... Molt ben fet. Doncs a TikTok hi ha una professora que em surt molt per l'algoritme, insisteixo. És la que va en cotxe. Aquesta mateixa, ja una senyora afroamericana. Ah, ja sé quina és. Que fot uns exercicis de veus que sonen tal que així, tal que així. Vale, llavors jo vull proposar fer aquest exercici. Això, no és, això és molt difícil, eh? No, Marc, comença't, però... Ah, ja està, ja el vols tirar? Ah, és no com vols que ho anem a fer, eh? Ah, sí. Ho escoltem i ho fem. Estem repetint. Sí. Oh, que no és fàcil, però tots a l'hora. Tots a l'hora? Sí. No. Sí, tots a l'hora. Tots a l'osa. No ens posarem. Tots a l'osa. Va, fem-ho, va. No, mira, perdó, però... primer vosaltres i després nosaltres. I si fem primer vosaltres i després nosaltres? Vale, super, va. Escoltem primer. He de comptar compassos, ara. No, però escoltem primer, no? Sí, endavant. Facilíssim. Vale. 3, 2, 1. I-e-a-i-o-u-mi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 -
Sí. A veure, jo també faré com ell, que ha fet així. Home, sí, sí. Vale, us toca a vosaltres. Per sentir-nos, no? Sí. Quan vulgueu. Però un moment, ho fem harmonitzat o no? Home, si ho feu harmonitzat seria una bogeria. Això aquí ja. Un, i, e, a, u, mi, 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 mi. Hòstia, bastant bé. Amb tres vídeos més ho tindríem. Home, per ser harmonitzat, la primera vegada que ho feu... Ja, és que és molt difícil. És interessant. Llavors, ara, la pregunta. Bon vídeo de TikTok aquest, que la gent practiqui a casa. Que la gent practiqui a casa. No, no dic això, dic l'exercici que està xulo. No, amb el nostre, amb lo nostre, no? Exacte, clar. Que la gent ens impliqui. És que us podríeu fer TikTokers també fent això. No, amb lo nostre, em referia al nostre conjunt. És que sabeu que no tenim canal de YouTube i tothom... O sigui, com... De TikTok. I tothom ens diu, feu-vos TikTok, no, us fareu superviral. Us feu TikTok i us feu superviral. No, clar, però... Instagram és molt més difícil fer-se viral. Molt més. És supercomplicat. No, però aquest exercici que hem fet és un fucking vici, realment, perquè jo l'he intentat molts cops a casa. Tu vas mirant coses i vas copiant, no? Clar. Molt bé. Sí, llavors, esteu viciades a alguna cosa? Home. Sí. A què? A Instagram. Jo a les xarxes. Molt. I Twitter també. La veritat que no està bé, jo. Jo de Twitter he pogut sortir... Sí, de fet, perquè et vaig enviar un tuit fa dos dies i no m'has contestat. I vaig dir, aquesta tia se l'acaba de treure. M'he desintoxicat de Twitter. De X. Ah, clar, perdó. Sí, segur que tinc vicis nocius. Segur que a TikTok, Twitter, Instagram i de més xarxes socials pots fer un màxim de temps que et surt un pop-up. Saps quin és el problema? Que surt el pop-up i dius, mira, em dóna igual. Ignora el límit. I et diu 15 minuts o tot el dia. I primer posaves 15 minuts, però ara ja és tot el dia. Exacte. Ignora el límit. Perquè a sobre et sents malament, saps? Com, hòstia, ja porto una hora d'Instagram, saps? Jo tinc 45 minuts. Jo una hora i... La meva excusa és que és feina. Clar. És l'eina de treball. A mi em van dir això fa poc. No, el mòbil és la teva eina de treball. Ah, vale. I una pregunta. Fumeu? Jo no. Jo no. He fumat en algun moment de la meva vida. Un cantant no pot fumar. Hi ha cantants que fumen, però jo no. Com tractors. Quim Carandell. Ah, mira. Bueno, sí, se sap, no, això? I vosaltres fumeu? No, és del que estic més orgullós. Però clar, beveu alcohol també, és un vici, no? Sí, no parlem d'això. Home, també estic viciat als vídeos aquests de la gent que toca el travesser i diu factos. Sí, ja ho he vist, que xuten, no? Xuten i llavors diuen, bueno, són com d'allà. I suelten un factor. El travesser no és un instrument. No és un podcast, no. No, és el pal de dalt. El flautí travesser. El triangle. Toqueu el triangle, també? Hem tornat a parlar de futbol, de sobte. No gaire, de fet, el triangle no el domino gaire. Jo el triangle el vaig tocar a 6è de primària i ella es va quedar... Sí. I la caixa xina. Xinesa. La caixa xinesa, sí. La I les claus casa. També molen. Uau, molen. Era molt xulo, això. Mola molt que realment els hi moli de veritat aquests instruments. Que és com el típic que no volies tocar ni a ESO. No. O sigui, qui no volia tocar la caixa? No, de fet, jo que faig de profe de música amb nens, sempre que els diuen instruments és com que la caixa xinesa els hi fa molta mal. Jo penso, però sí, mira com xilòfon, sona. Mola bastant. El so de la caixa xinesa és prime. Sona molt guapa. El xilòfon és l'únic que tens ganes de tocar. Ja, però el xilòfon és difícil de tocar. O sigui, els nens com agafen així les baquetes i no... Tu toques el xilòfon? És un carrilló, però sí. És un carrilló, tio. A les gallines. Perdó, un què? Un carrilló. El xilòfon és el de fusta o el de metall més gran, però aquest petit... Metalòfon, també. Una cosa, a l'osa. Marimba. Vau col·laborar amb Ciutat.
Correcte. A una, sí, a una session del Vida for Musicians. Sí, sí. De qui rieu? De res, de que sí. Com que ens va agradar molt. Què tal, l'experiència? Ens va encantar fer-ho... Sí, qualsevol cosa que és tocar en directe és molt guai. Sí. I home, a ells precisament perquè ens agrada molt el que fan. Sí, i som amics. Som amics. Sí. I el Vida, què tal? O sigui, el Vida for Musicians, vull dir, és home, un lloc guai. Ens gravàvem de molt a prop i amb molts fums, que això mola. Ui, anau vestides d'una manera molt guai. És que ells tenen com una performance, o sigui, hi ha com tota una història darrere. I justament Chesterfield, o sigui, Chesterfield, perquè s'ha de pronunciar així, va de com, bueno, és això, Bésame, aunque sepa Chesterfield. I van vestits com d'època, fumant... No sé de què estem parlant. Sí, Chesterfield és una marca. Ah, perdona. El bici, no, clar, és que com no estem viciats a fumar, ah, vale, és una marca de tabac. De fet, allà havíem com de fumar. Jo que he fumat quatre cops a la meva vida... Vas tu, com... sí. I vas fumar? No. Jo, de fet, la feia fumar a la Irene, però no va sortir en pla... La meva àvia em va dir... Esto, si lo pasáis a Chesterfield, os hacen el anuncio. Que no fan anuncis de marques de tabac. Però estava tan orgullosa del que havia fet... Que és veritat, que no fan anuncis. I tema... concerts? Feu ja concerts i tal? Sí, n'hem fet alguns, ja. Fins ara sí. Que ens paguen, que abans ho has dit. Sí. I us paguen... Sí, ens paguen. Depèn d'on... És la nostra feina. I aquest estiu com s'aproxima? Mira, molt bé que ens facis aquesta pregunta. Gràcies. Perquè així podem explicar que, per exemple, el 24 de maig fem un concert a la Casa Elizalde i presentem... Presentem algú, quelcom. Ah, això no es pot dir en exclusiva? No sabem ara si es pot dir o no. Bueno, es pot deduir molt fàcilment si presentem algú. Acabem de treure un single el 19. I després passa algú i després presentem el que ha passat. Nosaltres el 24 no podem venir perquè estem de bolo, també. Excusa, no? És veritat. Ho estem dient? Hòstia, sí. Hòstia, doncs no ho sé. Sí, si ja ho sou els vostres ja propis jefes, ho podeu. Sí, 24 o 25 de maig, al Festival Maig. Si no podeu venir al Festival Maig, aneu a escoltar. Però, no, al revés. Si no podeu venir al nostre concert. Però si feu el 25, el 24 sí que podeu venir. Sí. És que no ho sabem encara. No. Ah, és un o l'altre, no ho sabeu. No, però el que passa que tenim entrada al festival. Llavors, però què és aquest Festival Maig? No el conec. És un festival que es fa a Santa Coloma de Queralt. Ai! D'allà és un de ciutat, no? Ai, igual no és aquest Santa Coloma. Escolta, tampoc no cal. No, pot ser Santa Coloma de... Gramenet. És per allà la Baixa Segarra. És que sabeu que no hi vaig anar. No, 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 no. Us van pagar per el vídeo de Vida? No, per això no es paga. Perquè som amics. I ells tampoc van cobrar. I que era una promoció per nosaltres també del Vida for Musicians. Ho estava preguntant, no, perquè ho hauríeu de fer. No, molt malament. Era una pregunta molt innocent. Llavors, 24 de maig presenteu alguna cosa interessant a la Casa de Lizalde. Sí, i després tenim algunes coses. Sí. És guai perquè ens truquen, bueno, ens avisen com de diferents llocs de Catalunya, llavors això mola. Sí. I teniu managing ja i aquestes coses? Ah, i el 12 de maig també toquem abans en un festival de Neanderthal Records. És veritat, perquè és en concert. Vindrem. El 12 de maig. Molt bé! Potser venim. Veniu. Si podeu. Si podeu. Llavors. Si tenim management. Sí. Sí, més o menys, sí. Estem com en el booking del taller de músics, que és molt guai perquè és gent que ja coneixem. I que a més, com que ens deixen fer bastant... La vostra. Sí, i la majoria són dones, que és que... És molt diferent, sí. No com aquí, no. Ei, Andrea, reivindica. Sí. què volia preguntar jo? No ho sé. Ah, sí, ens heu dit que ens donaria una exclusiva. No, ja ens l'han donat. Bueno, és d'aquesta? Sí. Ah, és quan tu no estaves tan atent. Que treuen una cançó que diu La Plaça. Exacte, vale, que ja l'hem tret. Sí, La Plaça. Clar, de fet, no és exclusiva, perquè ja l'hem tret. Bueno, l'exclusiva és que toquem el 24 de maig. Us veieu fent col·labos amb gent a part de ciutat? Sí. Ens encantaria. Sí. Amb qui? Amb qui? Bueno, hi ha molta gent que ens agrada. Ens encantaria amb la Lucía Fumero. És una pianista. És una pianista. Molt guai. És una crac. Jo m'atreviria a dir que és la millor pianista del país en aquest moment. Sí. Pues mira. Pues sí, de les millors. Però per l'estil que fa ella és la millor. 100%. Sí. 100%. Vols dir alguna cosa més? És una crac. Mira, de fet és molt especial per nosaltres perquè va ser com un dels primers concerts als que vam anar.
i ens encanta el que fa, és una crack. De fet, la vam anar a veure en un concert, li vam comprar el disc i li vam dir, ai, que te'l pots signar. Hola, som fans. Fangirls. Fangirls. I seria un... home, seria increïble. Sí, sí. Sí, ens agradaria com col·laborar amb gent que pugui aportar alguna cosa diferent a l'Osa, saps? Per exemple, com... bueno, no toquem el piano allò bé. Amb la peun. Amb la peun. A mi m'encantaria amb la Mosca. És que crec que Mosca i l'Osa és una explosió mental. Sí. Home, és bastant fort. Explosió mental. Home, sí, és que et peta el cap. Què millor que això? Poques coses, jo crec. Què volem? Ja, bicis? Tant de bo la Mosca us digui que sí. A mi, quan us vaig veure, no ho vaig pensar, però a mesura que us he anat veient, també he pensat en Tarta Relena, una mica, no? Ui, mira, us fa pala, aquesta pregunta. No, però ens ho diuen... Ens ho diuen molt, home, no fet tenim res a veure. Sí, molt fort. Això és molt fort. Però preguntem sí, per allò que us, si no, us diuen molt que s'assemblen a Tarta Relena. O sigui, sí que és veritat que és curiós perquè ens hem adonat que ens ho pregunten molt, realment les hem mirat molt, ens encanten i no tenim res a veure, o sigui, fan com cant litúrgic electrònic. I nosaltres... Sí, realment, si veus el Tiny Desk que fan i les coses en directe que fem nosaltres... No tenen res a veure. No, l'únic que fan és que, bueno... fan palmes, saps? Sí, clar. I també ens vam adonar molta gent. Harmonies, com... Però són dues noies sí, que canten i que tiren una mica per la onda tradicional i llavors ja és com... Total, com Marala, també. Sí, que Marala sí que són com bastant més, refe. Però, per exemple, hi ha com molts grups de pop i normalment a un grup de pop on hi ha sis tios no es diuen, ua, és igual que un altre grup de pop, clar, de saps? Fet, que n'hi ha mil. O que és grassàs, vull dir, buf, que endavant. Però tot és com la mateixa onda, són sí, nois, no? Fent aquest tipus de música. Com? I... Ah, no, no, perdona, què? No, digues tu, no. Ai, no, perdó, digues tu. Que dona no, la sensació que sí, quan ja hi ha com... Ah, ja són dues noies que han tenit dues noies que han tenit... Sí. Ah, és el mateix. Que sí que hi ha certes coses que diries, vale, i que per nosaltres, ja et dic, és un halago, no? Sí, sí. Unes cracs. I ens encanten. Però que ens ho diuen molt, és molt curiós. Ja, perdó, perdó. Molt. No, està superbé, perquè és que és veritat que sí que recorda això, és curiós a nivell de societat. He pecat de la pàgina. Diu moltes coses de la societat. Vivimos en una societat. Llavors, no hem parlat molt dels bicis. Sí, una mica. Us agraden les bicis? Tipo, anar amb bicicleta? El, sí, el Marc té tatuada una bici. De fet, sóc així de bàsic, sí. De què? Dels quatre gats? O no? No. De... Hòstia. D'una bici, puntó. D'una bici, que va dissenyar un amic meu. Exemple, no, amb bici? El nostre sí, dissenyador gràfic, de Deus i Simis, també és tatuador. Ah, també va amb bici, no? Shoutout a CBRS. Avui estem fent un shoutout estranyíssim. És que passa que em volia comprar una bici, però clar, si vius a Barcelona, comprar-te una bici és molt perillós. No, no, jo sempre sóc ciclista. Em van robar una, però compres un bon candau i t'asseguro que... Clar, però el bici, vaig amb bici a vegades, sí. Ja, però fa molt pal el bici. Costa deixar-lo al centre. Al matí no n'hi ha cap. Costa no deixar el bici. Al matí no vaig amb bici. Costa deixar el bici. Sembla que sigui un bici, exacte. Exacte. I teniu... Digues, perdona. Avui ens estem... No, va, trepitjant. Tu. Estem així, sí. Us ha sorprès alguna persona que us ha donat suport? La Su. Sí. La Su va ser la primera persona bueno, amb el verificado, o de sí, les primeres. Ens va dir, ua, noies, ens encanta... O sigui, parlem, ens encanta. Ella, com parlant... Com parlant plorant. Sí. No, m'encanta. Que ens va fer un missatge. I ara ens saluda sempre que la veiem. Sí, és tan maca. Ai, la veieu molt sovint. Ens la trobem a algun lloc. L'hem vist un parell de sí, cops i sempre és com... Però... Mola, no sé, mola. O sigui, això com encara no, perquè està dins de la onda. Però una cosa molt curiosa és que jo vaig veure un dia... O sigui, un tio que és d'Operació Triunfo, que es diu Cris... Li va donar like a la voreta del foc i em va fer molta gràcia perquè vaig dir home, que t'hi creia sí, sí. No, la germana sí de la Nati Peluso, la ah, Sofia sí, Gavana. Sí, sí, Gavana, anava a dir Peluso, Sofia Peluso. Home, el Ferran ah, la Susana. En el que... seu moment ens va sorprendre molt. Però és que sabeu què va dir el programa? Va dir, Alosa, perquè estan fent una cosa que m'interessa molt per algo que estic fent. Ostres, doncs que ens truqui. Ojo, no surti com alguna obra que faci allò o algo. Bueno, us ho hauria de dir. Un monòleg aquell parlant com superintes. Estaria guapo. Estaria molt bé. Acabem la tertúlia, no? Ah, sí? Ja, ostres. Hòstia, sí, portem molta estona. Sí, portem molta estona. Però hi ha una última pregunta que fem a tothom, que és quatre grups de la vostra vida. Ui, individuals. Grups barra artistes. Sí. Vale. Mm. Sí. Fem un cada una o ens no, agrupem? No, no. Ah, vale. Us agrupeu. Vale. O sigui, doncs comença seguit, la Julieta. No? Vinga, Julieta. Mira, el grup de la meva vida, sens dubte, Manel. Després, em sap greu, eh? Tothom no, diu no, Manel o què? Som molt fans. No, ah, vale, tothom no. Jo també diria. Da. Manel, suposo, o sigui, com el que més he escoltat, eh? És, bueno, Antònia Font, la Judit Nederman és una gran referència i després, bueno, tot això és com coses que he escoltat molt i ara com igual coses més
no sé, la Maya. La Maya m'agrada. La Maiote, que ja no sí, es diu la Maiote. Vale. A Maiote, és com una Maya molt gran. Jo crec que diré la Magali Serè i el Sebastià Gris com a conjunt, perquè van fer un disc que era Boy in a Girl, que em va agradar molt, vale. I va ser molt guai. Crec que també diré la Lucía Fumero i ara diràs, uau, a mi també. Hola. Sí, a mi bueno, també. Però la Lucía Fumero, exacte. Meritxell Neddermann, gran referent. El restaurant sí, en el mar. Sí, és la germana, és que és molt curiós. Uh-huh. I sí, restaurant en el mar, un tema seu brutal. Jo estic a tot, sí, sí. Sí, sí, sí. I Drexler, va, va. Drexler. Jorge Drexler. Jorge Drexler, en Jordi. En Jordi. En Jordi. En Jordi. En Jordi. En Jordi. Drexler. Pues està molt bé. En està bé. Molt ràpid, has ho dit. Molt bé. No, és que sí. Ja ho havíem pensat. Ho havíem mig pensat, però bueno, encara sí, no dubtat, estàvem segures amb alguns. Però perquè bueno. Ja ho havíeu vist que ho preguntàvem. Sí. Molt bé. Wow. Pues, mira, tu una mica. Repeteix. Perquè sabeu què ens va passar? Fent, que vam dir, com nosaltres ho dèiem, no? És que anem a això. I tothom, perquè això és molt guai. Tothom, els encanteu a molta gent, eh? Ei, això d'estar content. Sí, sou molt agradables. Tothom com molt guai. Gràcies. I llavors algú li va dir a la Irene com, va, pues us preguntaran quatre grups. I la Irene, en sèrio? Hòstia, em sembla molt fort. És que, em va preparar. No, no, no. Get ready. Ah, què vols? Que ens... Què passa? Ja, ja, ja ho sabia. Sí. No, no. No, però que està molt bé. Al revés, sí. Us ho heu passat bé? Ens ho hem passat molt, molt bé. Doncs espereu, perquè ara us ho passareu molt millor. Wow. Tanquem la tertúlia i anem a l'estimada i quasi oblidada aventura amb Déu-s'hi. M'encanta. Pere i el llop. Ah, no! El senyor dels anells. El senyor dels anells, sí. Hombre! Benvingudes a l'aventura amb Déu-s'hi. És una secció que anem compartint el Marc i jo i que és referència d'aquest programa. Uf, que és, bàsicament, el relat d'una història en la que vosaltres haureu de participar quan jo faci silencis. D'acord, m'encanta. És a dir, per exemple, si dic Alosa va anar al supermercat a comprar... I ella diu una i després jo una altra, no? Sí. Què vam anar a comprar? Home, no sé què dir-te, no m'agraden gens els pebrots. No, a mi sí, bueno, no? Sisplau, que durant les respostes no hi hagi com discussió. No, ah, d'acord, una jo i una a la Irene. Exacte. Sí. Ha de sortir com molt, molt easy i el primer que us vingui al cap. No cal perfecte. Trencar. Brutal, no cal que sigui realista. Sí, no? Exacte, exacte. Trobava tant a faltar aquesta sí. Música. En el cas d'avui, és una aventura naval. Que fa i diu així. En un vaixell perdut en la immensitat del mar... Nordic. Està bé, està bé. Un grup de marineres entre volta de corda i alçament de vela, no acabo de saber com es fa moure un vaixell, de veritat, però crec que és així. Així mateix. Aprofitaven la bonança marina per cantar l'estil musical preferit de totes elles, el... L'estil musical rock. El rock. Feia una estona que el vell tocadisco sonava una cançó de l'estil més sobrevalorat de la història, el... Ui. Pop. I per això... Per fer-lo callar, cantaren belles cançons de rock. Amb les ones com a audiència i el vent com a director d'orquestra, cantaven amb veus ressonants melodies que captivaven fins i tot els... oients. Més tímids. Però aquesta tripulació no només era aficionada a la música, tenien una altra afició. Les addiccions descontrolades. Unes eren addictes a menjar... sushi. Altres a veure... ostres. A veure ostres. A veure ostres. El suquillo, saps? I altres no podien resistir-se a consumir... drogues. Mentre navegaven. Un dia, mentre entonava una cançó, un dels artistes més importants de la història de Catalunya, en... Lluís Llach. Una cançó que parlava sobre la tristor de ser addicte a la vida. Pel cel sobrevolaren una bandada dels ocells preferits, dels seus ocells preferits, els... estornells. Aleshores, en aquell espai bucòlic, va ser quan van divisar un objecte que flotava a la deriva. Un... sirena? Una sirena. No, no, un sirena. Un sirena. Amb excitació, la varen agafar i per la seva sorpresa, aquella sirena estava plena de tot tipus de productes alimentaris inusuals. Hi havia des de... caviar. A... martells. I fins i tot... pop. Però tots tenien una mica de mo. El peix martell. A les seves zones més toves, no? Ui, el mo. El mo. El mo és el una mo. Cosa que no... exacte. El mo. El mo. Amb el seu instint curiós i l'alegria que només les marineres poden expressar, van sí. Començar a explorar els efectes d'aquests productes alimentaris quan els consumien. Un tresor inesperat enmig de l'oceà. Al del mar nòrdic, no vols del dir? Mar nòrdic. Ah, vale, perdó. És veritat, molt ben apuntat. Al cap d'aleshores, l'Irene, una de les marineres, va observar a la borda la imatge difuminada de la seva por més profunda. Un... monstre. Per la seva banda, la Gullis, Julieta, que t'he ficat Gullis aquí, va veure la personalitat
que a la seva vida sempre ha considerat la seva crush o el seu crush en o na... Exposed. Amor platònic. Guillem Gisbert. Tocant el millor dels instruments que una persona pot tocar, el... llaüt. De sobte, una gran onada va agitar el vaixell, fent que totes les visions i les tripulants es barregessin en un caos passat per aigua. Ostres. Les marineres es van trobar rient de carcajades, que posa aquí, mentre intentaven recuperar les capacitats dels seus sentits. En aquell moment, es digueren entre elles, vaja, realment hauríem de recomanar el consum d'estupefaents de manera responsable i esporàdica, òbviament, a la gent, si té ganes de passar-ho bé? No. No. Oh. I així, amb cançons alegres, un tresor marí inesperat, la tripulació va continuar la seva travessa a la recerca de nous horitzons per explorar noves addiccions per descobrir. Aventura amb Déus i contada. Aventura amb Déus i acabada. Acabada. Molt bé! I harmonitat. Déus i Simis, l'únic programa de ràdio que no es fa per la ràdio. Qui és aquesta dona? De moment. Aquesta dona, després t'explico qui és. D'acord. Moment... Però si podem fer-vos una entrevista ara, sí, nosaltres? Sí, sí. Però espera, perquè ara, post-podcast. Tremenda nova secció que s'aproxima. He de confessar que tinc una mica de por, perquè això que farem és la típica cosa que pot sortir o molt bé o molt malament, ¿vale? Sortirà genial. Aleshores, què farem? Si no ho hem fet ja fins ara, trencarem el gel de manera radical. ¿Vale? Ostres. Llavors, noies, com porteu el cant improvisat? Molt bé. Home, ja ho has vist, han fotut unes harmonies. És veritat. Molt bé, és el que fem sempre. Vale, llavors, tinc aquí dues caixes. A una hi ha gèneres musicals i a l'altra hi ha cançons tradicionals catalanes. Brutal! M'encanta. Vale? Hòstia, m'agrada molt l'actitud que porten, eh? Anem bé, anem bé. Llavors, anem bé. Això és una batalla entre Som l'Osa i Déus i Simis. Vale? Ah, m'encanta! Llavors, vale. Ja estava en modo contest. Començarem nosaltres i després vosaltres i farem dues rondes, vale? Sí, perquè no hi ha ningú més. O sigui... Exacte, sí. Llavors, Albert, tu treus una d'aquestes, que són cançons, i jo trec un... De veritat que no sabem... M'encanta. Bueno, sí que sabeu les que heu posat. O sigui, sabem les que heu posat. Ah, una mica d'avantatge. La cançó. La cançó és Els Segadors. Ostres! Molt bé! L'himne del nostre país. I és amb reggae. Hòstia. Ah, bueno, no està mal. Voleu que us fem la base o no? Crec que tenen... Mira, no, ah, que teniu bases. Tenim bases. Això mola molt. Jo sento. Llavors, Els Segadors en reggae sonaria així. Catalunya triomfa. Déu i Simis barra a l'Osa, la batalla definitiva. Tornarà a ser ric i plena. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena. Amb darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena. I bon cop de fals. I bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra. Ara és l'hora de dos, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Es volem ben bé les eines, ara és l'hora de dos, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Es volem les nostres eines. Però ja sé molt d'estona cantar aquesta cançó. Dale, dale. Un bon cop de fals. Estic un molt d'estona. És que ell sabrés aquesta. Vale. Aquell sabrés ja aquesta frase. Tu això ho teníeu assajat? No. Zero. No m'ho puc creure. Zero. T'ho juro. No, zero. T'ho juro, eh? Però això ho feu molt sovint. T'ho juro. Això és el que feu. Vale, va. He de dir que el reggae és el més fàcil. Jo l'agafo de la caixa 5 i tu. Espera, de la caixa 5. Que no torni a sonar el mateix. Ah, que no torni a sonar regla. No. Que no torni. Ai, m'està agradant. Però volies tirar molt, sí. Tio. Ja, perquè m'he motivat. Ah, l'elefant, mireu allà dalt. M'encanta! Molt bé! Voleu que tregui el shaker? Heu de dir-ho perquè la gent no ho veu. Ah, perdó. L'elefant, mireu allà dalt. Amb bossa no. Que és la de... Mireu allà dalt. Amb bossa. A veure... Però sabeu la lletra? Xin, xin, xin. Podeu treure el mòbil per buscar-la, no. Eh? No. Sí? Mireu allà... No? Sí. Però voleu base o no? Sí. Ah, vale. Sí, teniu base. Mireu allà dalt en els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta. És un elefant i dels que us penseu. Té una cua al darrere. I una trompa per davant. No, ja està, no sabem més. Ei, és una putada i ho heu fet bastant molt bé. Ho heu fet molt bé. He de dir que crec que Bossa Nova és l'estil més difícil per versionar. Clar. S'han de fer moltes contres. Hòstia, és que estan enterades. Bueno, no, hem perdut aquesta. Ho hem fet una mica malament. Hem guanyat. Una mica malament. Voleu començar vosaltres o comencem nosaltres ara? No, feu-vos. Fem nosaltres?
Vale. És que vosaltres ho heu fet molt bé. Ho heu fet superbé. És que el reggae és fàcil, pots improvisar. No sé, jo és que nosaltres no ho haguéssim fet com ho heu fet. Trap. A mi el trap no m'agrada. El meu avi va anar a Cuba. A mi el trap no m'agrada. Sí, tens el mòbil a mà? No, i no tinc bateria. Vale, el meu avi va anar a Cuba. Espera, he de buscar la lletra. Jo també. Sí, és una mica... Uf, un moment, de fet, quan estàveu fent els segadors amb riu, perquè jo pensava, jo no sé si podria estar pensant la lletra. No, no, l'hem buscat. Ah, buscat, vale. clar. I ell només deia bon cop de fals, eh? Vull dir, no, he fet alguna cosa més, no? Sí, és broma. No passa res. Vale. Jo sí estava no passa res com el metro. Enxufa-li, Andreus. Check. Squad. Cuba. Deus i Simis, Marcus Parker's 94, Biggie Bassi, big, el meu avi va anar a Cuba. Dale, Albert. El meu avi va anar a Cuba per dur el català, el millor barcú de guerra, de la flota d'ultramar, de la flota d'ultramar, mar. Els marines de Calella i el meu avi enmig de tots varen morir a coberta, varen morir al peu del canó. Quan el català va sortir a la mar, els nois de la Calella feien una cremat. Tinc la guitarra, solien cantar, solien cantar. Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca el català! Visca el català! Visca el català! Visca el català, puta! Squat! El meu avi... Molt bé! Home, ojo que és. Vale, espera. Ara ens hem de posar mans a l'obra. Sí, sí, sí. Molt poc competitiva, jo. Sí. Sí, no passa res. No passa. Ai. Vale, a veure què toca. Aquesta ha estat millor, jo crec. Ostres, el noi de la mare. És que ens ha tocat el que s'ha fet. Que ho hem fet malament. Voleu una altra? Volem una altra. Tornem a fer-ho, encara que no s'hagi dit. El noi de la mare és que més... Ai, perdó, és una mica avorrida, no? Sí. Però ja depèn com es feu. Què li darem al noi de la mare? Saps? No me la sé, aquesta. Rumba, el Martí estaria content. Qui és el Martí? Fem el noi de la mare amb Rumba. El guitarrista. El vostre guitarrista. El guitarrista de tothom. Millor amic. Sí, el nostre guitarrista. Ah, fem el noi de la mare amb rumba. Sí. Vinga. Fem palmes, que això li encanta al Martí. I com diu el noi de la mare amb rumba? Sense base. Sense base o amb base? No, amb base, no? Amb base. Tu fas però a terra i jo faig el contra. Endavant. Bueno, però sí que puc fer. Ah, ho heu fet vosaltres? Sí. Ah, perdó, pensé que era de la base. El noi de la mare, a l'Osa. Què li darem al noi de la mare? I què li darem? És més flamenco, no, això? Que li sàpiga bo. Li darem panxes en una... No diu això. Balança. Figues en un ganaró. Panxes i figues i no es diu olives. Panxes i figues i me li mató. Olé! Molt bé. Ei! A veure... Però això és una mica flamenco, no? Més que no, però està fantàstic. És rumba flamenca, no rumba catalana. Rumba flamenca, vale. Ah, vale. Uah, veure, quina vergonya, això van anar els amics músics. Heu guanyat vosaltres, eh? No, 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 no. És que canta molt bé aquesta noia. Cantes molt bé, eh? Molt bé. Què fem? No sé, si vols fer una altra. Fem una més. No. Fem una més, potser t'allà. Fem una més? Fem una conjunta, va. Va. Col·labo. Jo agafo aquesta, espero que sigui... Si no hi ha més papers. Va, jo agafo aquesta. No m'agrada això, perquè no sé quina és. Ui. El Rossinyó no sé... Però fem algun reggaetó, no? Coti per coti. Coti per coti jazz. Fem coti per coti jazz. Ah, m'agrada. Coti per coti jazz. Vale. Ho agafem o no? O sigui, ho faiquegem o no? No, no ho faiquegem. No, coti per coti jazz. Vale. Vinga. A veure quin jazz és, perquè clar, va ser de YouTube. A veure això. Coti per coti, coti per coti. Balada, eh? Com comença coti per coti? No puc evitar. Això, molt bé. No, ho he llegit. Qui comença? Albert, dale. Ai, fa. No ho puc evitar. És que jo sempre porto tot el trap, no? Ja no sé com fer-ho. M'ha arribat a les mans un cot i vens al cero. Que no sé com fer jazz cantat, la veritat. Va, fem-ho bé, comencem ara. A veure, fes-ho tu. No puc evitar. No. Ja no sé com fer-ho. M'ha arribat a les mans un cot i vens a zero.
Home, clar. Que m'ha hagut tot el mercat, no m'ho puc treure del cap. Si vols aquest secret. I per cot, i per cot, i per cot. M'encanta. I per cot, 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 i per cot. Vinga, fem un 4. Bueno, era... Ei, ja està. Perdoneu, una cosa, jo he fet una mica el meme de la cantant, jo no canto així de normal. Ei, tu cantes així de normal. No és veritat. Cantes així. Ei, però està de puta mare. Sí, però això és el que fem al taller de músics, no és broma. Això és el que faig, això és el que ho hem de fer. Jazz, improvisació. Sisplau, un aplaudiment per tots. Vinga, molt bé, un aplaudiment per nosaltres. Per participar, no? Això d'editar-ho serà curiós. No, bueno, sí. Molt bé. Ha sigut, clar, molt no ha acabat bé, no? De quedar com dinàmic del no, tot. Tu ens has dit, pot sortir molt bé o molt malament. Si haguessis de tria o molt bé o molt malament, com que per no quin ens decantem? Per com m'ho he passat molt bé. Home, ah, vale. Resposta correcta. Resposta correcta. Què farem, Albert? Passarem a l'última secció d'aquest gran programa al nostre. Que programa. Són les 155 preguntes de Cusfollin. 155? En aquest programa només bevem Cusfollin. I si no us agrada, doncs Cusfollin. Tenim 155 preguntes, com bé ha dit aquesta senyora, el nom del qual no vull esmentar, i heu d'escollir 3 números cadascuna, de l'1 al 155, vale? Llavors sí que anem alternant. Comencem vale. Per tu, Julieta. Sí? Vale. El 67. 67? Molt bé, crec que aquesta no havia sortit mai. Ah, aigua de l'aixeta o de garrafa? De l'aixeta. De l'aixeta. On filtrada. Vius? Vius en un barri. A Barcelona. Ah, osmosis. Osmosis. No. Em serveix, també. No, amb la Brita. Amb la Brita, que a més fa 15 anys que la tenim. Què i és la Brita? Podrida. Què és la Brita? És una gerra que filtra, aparentment... Molt de calci a l'aigua. Ah, la gerra que té aquella cosa dalt. Sí, no és bona l'aigua de casa meva, però mira, escolta. S'ha de fer. Ojo que si veus aigua estranya, la panxa es ressenteix. Fa sorolls. Tens problemes. Número 1. Irene, número? Jo, el 27. Bé. Et semblen bé, de moment, els números. Concert amb beguda o sense beguda? Amb beguda. Sempre, eh? Sempre amb beguda. Si anem a escoltar la segona sinfonia de tal... Jo he de dir que si jo sí vaig a un concert de l'Osa... Bueno, jo no he dit quina beguda, això ho has dit tu. Beguda a la mà, beguda a la mà. Un gotet d'aigua. Pot ser un suc. D'osmosi, no? És una aigüeta. Aigua osmòtica, no? Ah, número, Julieta. 124. 124 diu... Què cre... No, perdó, m'he equivocat. Si haguessis de fer l'amor amb un animal, quin seria? Què? Molt bona pregunta. És una gran pregunta. Sí, sí. Amb un mico, no? És amb, un més simi. Amb un simi. Sí, amb un déu, amb un simi. Exacte, amb un simi. Home, és el que s'assembla més. Segur? Ua, però llavors faria una mica de mal rotllo, no? No, sortiria algú xulo. Faria mal rotllo, sortiria... sempre passés amb tot. No, com amb un animal que quasi no notis, tipus... Que no notis que és un animal. No, és que és diferent. Com amb un mosquit. Saps? És que no pot. No pots. És anatòmicament impossible. Per això. I dare you to. Amb un peix. No? Amb un, amb no un animal d'aquells. No té mirada. Un simi sí que té com... Amb un tardígrat. Clar, amb un tardígrat. Que igual és com... Bueno, és igual. Bueno, amb un simi, no amb un orangutan. Jo el sent. Home, i amb... Sent. Sent. Sí. Albert? Prou. Sí, millor no desenvolupem perquè... anava a dir una barbaritat. Joder, la Sena ens ha preguntat moltes vegades. Ha, quan ho escrius amb J o amb H? Mira, jo ho escrivia amb jota, vale? I aquí hi ha molta gent que m'ha dit no, és amb aquí, ara ho faig amb aquí, però em noto com si fos una falsa. Tranquil·la, t'acostumaràs. Jo, a mi em va passar el sí, mateix. Vale, però sí. Jo noto sí. Amb ha, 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 i abans reia de veritat. Llavors faig H-S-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 
passats. Ah, és sí. que jo soc Ostres. Vintage. Vale. Saps com aquesta penya que fa només fotos amb analògica? Doncs pues jo poso sí. a aquesta. Tu, sí. Andrea. Que no retro, que és una altra cosa. Bé, no sé què és. Número 1, Julieta? No, però 92. Em sembla molt bé lo de l'analògica. 92 diu... I fa. Si haguessis de passar... Em toca, no? Sí. No sé. Sí. Bueno, si haguessis de passar un any vivint a un lloc de tot el món, on seria? Què? Que no fos... Home, on diràs? Que no fos Barcelona? Que no fos Catalunya. No? Que no fos Catalunya. Que no fos Catalunya. Ui, on he de dir? Ah, Berlín. Sí. Vaig anar aquest estiu a Berlín i em va agradar molt. També us he de dir que no sóc molt de festa, no és perquè hi hagi festa. Bueno, perquè és com l'estiu de Berlín. Els estudiants de música estan allà. I el KitKat.
que és un lloc on has d'anar despullat per anar a festa, ho sabeu? Ah, sí, és veritat. No és el meu lloc. És no. Però perquè allà el tema música està molt a tope. Ui, sí, sí. Sí, sí. De fet, vaig pensar com, a veure què hi ha de música tradicional alemana. Ostres. I clar, tot el tema del Tirol i Yorelei Yorelei és molt d'allà. És d'Àustria, jo crec que més, eh? Sí, però allà també, eh? Sí. Ja. Ja sí, sí, que em vaig escoltar uns discos tradicional alemana. Irene? Número? Ai. Digues. Comarca preferida de Catalunya. Va. El Baix Empordà. El Baix Empordà. Vale, el Baix Empordà. Existeix, el Baix Empordà. Sí, Empordà sí, sí. Sencer. No, existeix. A l'Empordà. Baix Empordà, Bisbal de l'Empordà. Bisbal de l'Empordà, eh? Hòstia, mira que és millor l'alt, no? Vam estar fa poc al Baix Empordà quan vam anar a entrevistar el senyor Llach. Jo sabia que l'Empordà estava dividit. No, veu estar al Baix Empordà, no? Al Baix, sí. Ah, perquè l'alt és Cerdanya. No, Cerdanya és una altra comarca. Cadaqués, és Cadaqués. Ara és Cadaqués. No? A dalt és Portbou, Llançà... Cadaqués. Pot ser, pot ser. Sí. Cadaqués. Figueres, és la capital. Figueres. Cap de Creus. Cap de Creus. Cap de Creus. Cap de Creus crec que no és un poble. No, no està Cadaqués. Roses. És un cap. Sí, està Cadaqués, sí. És un cap. Això està sent molt estrany. No, no dic res més. Hem fet tres números cadascú, no? Sí, no sé. Sí. Molt bé. Què? Clar. Voleu triar un número vosaltres? No, no, no. No, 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 no. S'acaba aquí el programa, però en realitat no. Què dius, tio? Què falta una pregunta d'aquestes. Ai, és veritat. Mare meva, perdó, estem. Perdó, perdó. La pregunta, tenim una pregunta obligada, que és a qui dediqueu una que us follin. És a dir, a qui li diríeu que se'n vagi a la merda. Ho heu de dir, és obligatori. Si no, no us deixem marxar. Pot ser un concepte. Que ho digui la Irene, perquè jo... No, que cada moltes una coses una. Cancel·lables. No, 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 juntes, juntes, com a l'osa. Vale. Però pot ser un concepte. Hi ha algú molt clar? Doncs diguem-ho. Digueu. A l'Almeida, que ara recentment s'ha casat. Exactament, una mica, a l'Almeida. Una mica sospitosa aquesta boda. Jo només... Després us dic coses. Digueu-li, digueu-li. Vale. Que et follin. Almeida. Gràcies. Ara l'Osa entra a la presó perquè... No, no, crec, bueno, que no, pues... crec que no es pot per dir que et follin. Si no li dius al rei... Que et follin, ui, rei. Ara, a veure, podem anar a la presó? A la presó. Sí. Ojo, perquè el límit està molt difuminat. Exacte. Clar. En tot cas... Sí. Ens cantaré una cançó. Ai, sí. Sí. Que és La plaça. La plaça, que acaba de sortir. Acaba de sortir. Llavors, farem una palmada i us preparareu. Tots junts, tots junts. Que així una o dues, que abans heu fet dues. Dues, va. Dues. Alosa ens interpretarà en directe el seu nou tema recent llançat a totes les plataformes anomenat La plaça. Woo!